Verge Maria de Sagrada, Sant Jordi Curiós. Sant Jordi té una rosa mig esclosa, pintada de vermell i de negre. Catalunya és el nom d'aquesta rosa, i Sant Jordi la porta sobre el pit. La rosa li ha contat gràcies i penes, i ell se l'estima fins qui sap on. I amb ella té més sangre dins les penes per plantar cara a tots els gats del món. Finalment, els alumnes de quart i cinquè ens interpretaran l'última caramella anomenada Les flors de primavera, una cançó molt bonica. Ensenyaran diferents noms de flors. Thank you.
planetes n'hi ha de molts colors, blancs, vermells, blaus i marrons. El Messi marca molts gols al Camp Nou.